Al Port de Tarragona han encetat aquest dilluns les Jornades Internacionals d'Energies Renovables que enguany se celebren en el marc de la primera setmana de l'hidrogen. A través de ponències, col·loquis i debats es posen damunt la taula els deures que Catalunya ha de fer en matèria de transició energètica. Els experts asseguren que continuem lluny dels objectius europeus i també dels propis que temporalment ja no són tan llunyans. Com desplegar les renovables o de quina manera satisfer l'alta demanda d'electricitat de la indústria són qüestions primordials, i més en un territori que vol apostar per l'hidrogen verd. Si volem una Catalunya sobirana, també energèticament autosuficient i amb un preu de l'energia competitiu pels nostres ciutadans i les nostres empreses, si volem una Catalunya que no visqui a les fosques, no podem endarrerir ni un dia més la transició energètica, perquè com s'ha repetit fins a l'eternitat, la transició energètica, si no la fem nosaltres, ens la faran.